Bé, no sé si limitar-me al títol que m'havien plantejat per aquesta breu presentació, perquè em demanaven que parlava un poc de la història de la carretera. I jo crec que la història es resumís molt bé amb una paraula molt senzilla, molt breu, i que tots entenem molt bé, que és errada. Aquesta carretera, la CB500, és en tot cas una errada històrica de les que se van fer com moltíssimes altres a l'ordenació del territori en els anys 50, en els anys 60, en els anys 70 en Espanya i en altres llocs, però per al que a nosaltres ens interessa a la Comunitat Valenciana, a la ciutat de València. Encara que és una errada que en certa mesura tenim un avantatge amb ella, perquè encara sort que totes les altres errades que s'han comès puguen ser revertides. I aquesta, sens dubte, és una errada que tenim la possibilitat de revertir. I si bé totes les altres grans errades que s'han fet, moltes d'elles així, a l'espai que avui en dia és parc natural de l'Albufera, no tenen reversió, ara seríem nosaltres culpables si no estiguérem així defensant la reversió d'aquesta tan greu, perquè té unes implicacions que no us vaig a contar perquè les coneixeu vosaltres molt millor que jo, perquè ja ens han contades abans, però perquè les veu tots els dies quan eixeu de la vostra casa, pel que fa a l'experimentació d'un espai natural de gran valor, no sols paisatgístic, no sols ambiental, també identitari, perquè estem en una de les peces clau del nostre territori des de la perspectiva de la identitat valenciana i de la història del poble valencià, pel que fa a la qualitat de vida de la ciutadania dels que viviu així a prop, pel que fa a la qüestió ambiental, faunística, de la continuïtat, de la permeabilitat faunística. Per tant, no vull tampoc parlar del que ja sabeu, no vull redundar, perquè els problemes que aquesta carretera us provoca són coneguts per tots vosaltres encara millor que per mi. Però si aquesta és una errada, podríem preguntar-nos per què està tardant tant en ser revertida. Jo crec, des de la meva perspectiva, és que no tenim consciència, nosaltres que estem en aquesta sala sí, però fora d'aquesta sala hi ha molta gent que no té consciència que això és una errada. Vivim en una societat en què en els darrers 100 anys o inclús més el planejament territorial, l'ordenació urbanística ha sigut vehiculcèntrica. Tenim una concepció del territori i de la ciutat molt dependent dels cotxes, molt dependent de la manera de manejar-nos, de transportar-nos en el territori hem tingut en les darreres dècades, inclús en els darrers segles, i és ara quan molts de nosaltres estem començant a veure que els espais urbans, o en aquest cas el territori, tenen que tindre una vocació principalment humana per a les persones que hi habiten, i no per a transportar-se per ells, no per als vehicles que tenen que ser un ús secundari. Això, de fet, ara quan veia el projecte que se suposa que té que solucionar aquest problema que teniu així al Saler, i ho comentava al vostre alcalde, i és que no m'agrada gens perquè el que es proposava en aquest projecte, que segurament tindrà coses molt positives, és que les persones transitaren d'un costat a l'altre de la carretera per un túnel. Jo no estic d'acord amb això, perquè l'espai per a les persones, l'espai per a les xiquets, per a la gent major és el carrer, és la superfície. Si tenim que escoldre el que siga, si tenim que ficar un túnel que siga per als cotxes, que siga per als vehicles, però no per a les persones. Jo crec que tenim alternatives. Crec que tenim alternatives i que no són costoses, no és un problema de diners, sinó és un problema de voluntat política, de voluntat. Tenim un problema de voluntat política, però també de voluntat tècnica, perquè en aquestes administracions n'hi ha plantejaments dels funcionaris que tenen una visió que jo crec que ja està caduca de l'ordenament del territori i de la gestió de les infraestructures. Quin és el meu plantejament? Per a resumir-ho, per a fer-lo breu i perquè continuen els meus companys. Doncs jo vaig proposar en un article que molts de vosaltres heu llegit, que jo crec que a alguns us ha interessat, no sé si a tots, que aquesta carretera, i no sols aquest tram que vos preocupa més, i ho entenc perquè és el que vos afecta directament, sinó tota la carretera, des d'ací fins al riu o inclús més enllà, cal fer una reconversió total,
cal que aquest espai siga, jo vaig anomenar-lo una via parque, però això se pot anomenar de qualsevol manera. Al cap i a la fi el que es tracta és que siga un espai humanitzat, que no pacificat, perquè si no tenim una guerra, no som nosaltres contra els cotxes, som nosaltres sempre, perquè els que van en el cotxe també són persones, i per tant el que necessitem és un espai humanitzat, amb un bulevard, amb un carril bici, amb un espai per a que pugueu passejar, per a que la gent puga vindre a veure els arrossals, a veure la Marjal, a veure el poble de l'Albufera, a veure la Devesa, a veure un espai natural d'un gran valor ambiental i patrimonial, que és un paisatge més que natural cultural, perquè té tota una sèrie de valors afegits molt importants, històrics i de gran rellevància per a entendre la realitat del nostre territori, del territori valencià, i això és una decisió que cal prendre, no? I que cal que vosaltres estimuleu també. Jo li diria ahir, precisament al vostre alcalde també, que heu sigut molt realistes com a veïns, perquè normalment quan veiem reivindicacions veïnals a la premsa o a les manifestacions, moltes vegades tenen molta raó, vosaltres també teniu molta raó, no tinc cap dubte, però no estan en la realitat pel que fa als costos o pel que fa a la viabilitat tècnica, jurídica. En aquest cas heu sigut, per a mi, inclús massa realistes, perquè esteu proposant unes coses que si no vos són ja que sí, és que la persona que té que prendre la decisió no està on té que estar, perquè són coses que no tenen cap de problema per a ser desenvolupades. Jo crec que tindríem que ser encara que realistes, també més ambiciosos. Jo vos anime a que sigueu més ambiciosos tot i que és sense perdre aquest realisme que ha caracteritzat les vostres reivindicacions. Abans també parlàvem de la qüestió del trànsit, que és una qüestió molt important perquè, com dia abans, estem en una societat molt vehiculcèntrica i el trànsit preocupa molt, i quan podem plantejar anem a reconvertir aquesta infraestructura en un altre tipus de via, poden dir-nos, i els atascos famosos de la CB500, jo crec que primer el que tenim així és un tapó que segurament el que faríem seria traslladar-lo a un altre lloc, cap a València, però la solució no és traslladar tampoc cap tapó, la solució és canviar la nostra mentalitat perquè fa la mobilitat. Jo propose i crec que el que cal, que és necessari fer un pla de mobilitat urbana sostenible de l'àmbit dels poblats del sud de València, perquè cal prendre mesures a llarg termini per a analitzar i per a solucionar la conflictivitat pel que fa a la mobilitat que hi ha en aquest espai, perquè a més no es pot solucionar des de la perspectiva de fer una carretera més ampla, és que això no és una solució mai a un problema de mobilitat com el que tenim així, i menys encara així perquè el que n'hi ha és una fortíssima estacionalitat, perquè el que n'hi ha són uns pocs dies a l'any en què aquesta carretera i aquest espai té una gran afluència de persones i un any sencer en el que esteu vosaltres visquent i teniu més drets encara que qualsevol altre. Per tant, tenim possibilitats inclús de prendre mesures d'un dia cap a l'altre, molt econòmiques i sense esperar a desenvolupar els plantejaments d'un potencial clam de mobilitat que, com vos dic, jo he de fer. I és que, per exemple, jo quan venia fins així m'estava fixant a l'esquerra, tenim tota la sal del Port de València. Per què no podem per aquest estiu agarrar una parcel·la de l'asfalt del Port de València que està buida i fer allí un aparcament dissuasori i agarrar i posar uns autobusos de l'AMT que facin del llançadera gratuïta als diferents pobles de l'Albufera i a les platges per a que això no siga durant tot l'estiu un atasco constant, un problema de trànsit tots els dies. Les mesures per a solucionar el problema de mobilitat que teniu, que va més enllà de la carretera, no poden ser justificar-vos que teniu que tindre una autopista darrere de la vostra casa, perquè els problemes, i no vaig a redundar en ells, ja ho he dit, ja els coneixeu perfecte. Per tant, jo crec que esteu fent, i jo us vull animar-vos tampoc, jo crec que esteu fent les coses bé demanant, perquè teniu dret a demanar, perquè teniu un plantejament molt seriós, i jo crec que tots els tècnics, o la majoria dels tècnics estem d'acord en ell, i és que no té cap sentit que en 2015, en un espai natural protegit com és aquest, que a més és l'espai natural protegit, el parc natural més antic de la Comunitat Valenciana, si no recordo malament, tinguem una autopista
que està trencant la permeabilitat de l'espai, que està generant unes afeccions faunístiques i ambientals, que està generant una problemàtica social, que està molestant la vostra vida quotidiana, que està generant també una degradació dels espais que té als seus costats. Això és un port que té una rellevància històrica, que podria tindre un fort atractiu, també turístic, també per a generar possibilitats alternatives així en el Salern i en la resta de l'espai que és el Parc Natural de l'Albufera, i per tant això cal posar-lo en valor, i per a posar-lo en valor necessitem, jo crec que d'una forma quasi que urgent, prendre una mesura que és, i ho he proposat, el desmantellament de l'autopista, la seva reconversió en una via més humana. Per tant, i fent un resum, perquè no vull estendre'm massa, i crec que després també tindrem les preguntes i tindrem oportunitat de parlar i de concretar les coses, dos mesures urgents, dues qüestions que no són cap marcianada que se poden fer, i és reconvertir la CV500, la B15, en una via més humana i redactar un pla de mobilitat urbana sostenible per als poblats del sud de València per a solventar aquesta problemàtica de mobilitat que tant preocupa, si no així, si al sud d'ací, i que tal vegada suposa que altres col·lectius empresarials o veïnals d'altres pedanies que estan més al sud, més cap a Sueca, com ara el Palmar o com ara el Perellonet, puguen ser un poc reàcies a la transformació de la via. Per tant, és urgent prendre aquestes mesures i jo concluïs amb una reflexió que tal vegada per als que no esteu ficats dins de la terminologia de l'ordenació del territori tan actual és un poc llunyana, però almenys per als meus companys de taula serà molt propera, i és que estem molt centrats i parlem molt de fer ciutats intel·ligents, de fer smart cities, i jo crec que això no és com s'ha de plantejar la nostra política territorial. El que hem de ser és intel·ligents fent ciutats intel·ligents, fent espais, per tant hem de prendre decisions intel·ligents.